Soldadura, una paraula de gènere femení i un significat vinculat a la unió. La unió de dos peces que poden ser de diferents materials i a través de diferents tècniques. Una unió que ens permet moure's, sostindre els nostres objectes i fins i tot gaudir de l'art. A Gandia tenen la clau per dominar aquest ofici de la soldadura i nosaltres hem vingut per a conèixer-la. L'Institut Tirant lo Blanc de Gandia és l'únic centre en quilòmetres on s'impartís la formació professional de soldadura. L'oferta acadèmica inclou el grau mitjà de soldadura i caldereria i també el grau superior de construccions metàl·liques. Este ciclo solo está en Alicante, en Gandia, en València i en Castellón. En el ciclo de grado medio, básicamente, que es el que imparto yo, lo que vemos, aparte de soldadura, vemos mecanizado, vemos trazado, vemos calderería, vemos aparte un poquito de automatización y diseño por ordenador. El ciclo superior está más orientado al tema de cálculo de estructuras y también un poquito de automatización. Per tal d'endinsar-se en el món de la soldadura, l'alumnat del Tirant lo Blanc aprèn els seus coneixements a través de reptes. Aquí tenemos una metodología de enseñanza un poco especial, que es metodología por proyectos, ¿vale? Aquí lo que hemos hecho es cambiar un poco la forma de enseñar. Hasta ahora lo que se hacía es, se daba primero la parte teórica y luego al final se hace una práctica. Entonces le hemos dado la vuelta y lo que hacemos es primero la práctica y luego la teoría. Y si tú das teoría, muchas veces el alumno, que pasa muchas veces, el alumno dice, ¿y esto para qué me va a valer? Pero si se hace al revés, si el alumno tiene una necesidad de taladrar y no sabe taladrar, te va a venir a buscar y va a querer que le expliques cómo funciona el taladro, cómo se taladra, cómo funciona la máquina de taladrar. Entonces, es la forma que tenemos aquí de trabajar, un poco dándole un poco la vuelta y nos está funcionando, la verdad es que muy bien. I entre repte i repte també participen en concursos per tal de demostrar la seva destresa. En els últims anys han rebut... El año pasado, el segundo puesto de las skills a nivel provincial, con nuestro alumno Jaume Català. També el desafiament educatiu Hyperbaric Challenge, que se centra en el disseny i construcció d'un prototip de cotxe d'inèrcia, es van portar al centre dos premis. Ahí quedamos cuartos en lo que se refiere a la competición en sí con otros vehículos y luego sí que ganamos el primer premio de iniciativa empresarial. Al llarg del procés d'aprenentatge, la formació rebuda en el Tirant lo Blanc es combina amb les pràctiques d'empresa per començar ja a contactar amb el món laboral. He après lo suficient com per a poder entrar a una empresa i poder fer la feina. Treballem molt la part pràctica, tenim un munt de pràctiques de soldar, tenim també molt bon professorat que ens ensenya un munt. En l'àmbit laboral, la de la soldadura és una formació cada vegada més demandada i necessària. Tenint en compte que tot va soldado, coches, aviones, estructuras de naves industriales, de edificación, todo el tema de arte también va todo muchas veces soldado. Entonces, esta profesión está muy demandada. Entonces, las empresas buscan ese tipo de personas. Si quieres, esta es la demanda que hay, tanto la faena que hay, que si tú quieres al acabar el ciclo de soldadura, ya sea medio o sea superior, te puedes incluso montar tu empresa y trabajar. Y vas a tener trabajo, sí o sí, y muy bien pagado. Però si és un ofici tan demandat i necessari, per què les dones encara són una minoria en aquest sector? Sabe des de fa segles, sempre el sector industrial, sempre ha predominat la veu masculina. La dona des de fa anys estava considerada que les feines que tenia que fer era costura o feines de muntatge. No tenia veu ni vot per a poder anar a treballar en feines industrialitzades. En els últims anys, la presència de les dones en el sector industrial està augmentant. Enguany, en una de les classes del cicle mitjà de soldadura i caldereria de l'Institut Tirant lo Blanc de Gandia, 4 estudiants en són dones, una xifra que fa uns anys era inexistent. Per a les dones és dur, perquè en el terreny industrial no solen aparèixer moltes dones, però cada vegada són més. Tenim 4 dones en una classe de 28 alumnes. Cada vegada, cada any, se van matriculant més dones.
Ya tenim dos alumnes que estan contratades i fixes en unes empreses que són internacionals i bueno, la seva qualitat de treball s'ha demostrat i per això estan fixes. Tant les institucions com els propis centres desenvolupen diverses accions per convertir la soldadura en un ofici igualitari. Les institucions estan donant a les dones entre 400 i 600 euros per estudiar cicles industrials. Nosaltres fem fires d'estudiants, intentem captar a moltes dones, bé, explicant-los que no s'ha de tindre por. És important que des de l'aula es fomente també la igualtat, un valor que al Tirant-lo Blanc de Gandia tenen molt clar. Tampoco te tratan diferente por ejemplo, por ser chica. Entre los compañeros y compañeras nos ayudamos mucho, también los profesores, y se fomenta mucho la igualdad desde el centro. Ja, qui com Laila tenen clar el seu futur des del primer dia de classe. D'altres, com Diego, el descobreixen a l'aula. Mi padre es delineante y tiene su propia empresa. Y yo estaba en cuarto de la ESO y acabé y pues me vine al medio. Y del medio puedo hacer un superior de estructuras metálicas y luego ir a la universidad y estudiar ingeniería industrial. Cuando acabe aquel ciclo, me agradaría aprender a hacer submarinismo y soldar baix l'aigua. Soldadura baix l'aigua, enginyeria, reparació i muntatge de productes de caldereria, construccions metàl·liques, fabricació de mitjans de transport i un fum d'aplicacions més. I entre totes elles, la soldadura i la creativitat s'uneixen per crear art. Jo comencé a estudiar la llicenciatura de Belles Arts i en tercer teníem moltes optatives. Una d'elles era metal, on ensenyen a soldar. La Torre Eiffel és un exemple que jo fiqué en una de les assignatures nostres perquè és una estructura que la va dissenyar un enginyer, sí que és de veres, que està soldada, està unida per roblons i té quasi tots els ensambles que s'estudien en l'assignatura de muntatge. Pues ahí fuera tenemos, també hemos hecho el año pasado una nave de Star Wars que pertenece por todo el grupo. ¿Vale? Todo el grupo estuvo trabajando ahí, al final se ensambló y se montó ahí fuera y bueno, ahí está también. También un poco de tema de arte, está ahí, es arte friki. Com hem pogut comprovar, la soldadura és una formació professional molt demandada i a la que cada vegada se sumen més dones. I és que tal com ens han contat el professorat i l'alumnat, gràcies a aquesta unió de dos peces, el nostre dia a dia és molt més fàcil.